Sabem que ha estat un any difícil i diferent. Hem hagut d'estar distanciats de la gent que estimem. Les abraçades s'han convertit en paraules. I els petons es fan a l'aire. Ara els ulls s'encarreguen de parlar. El que la boca no pot expressar. Ja que a l'escola hem tornat i 3 mesos han passat. Volem agrair la paciència del professorat. I les noves coses que ens han ensenyat. Ja no regalem mitjons, sinó mascaretes de colors. Hem canviat les nits de Nadal. Per matinades a la llar. Per Oca i Miracle haurem d'esperar. Mentrestant, torrons i neules haurem de menjar. Des de P3 fins a 4 de l'ESO, el Nadal junts hem celebrat. Bones festes ens hem desitjat. I poemes i nadales hem recitat. Que aquest és el nostre últim any. Us deixem un trosset del nostre cor. Per tenir-nos sempre en el nostre record. Infants, pares i profes. Tots preparats per les nits de Nadal. Amb llet, xocolata i galetes. Estarem esperant els Reis Mags. Sota l'arbre els regals deixaran. Mentre la seva llum seguiran brillant. I aquestes festes en recordeu. Ser feliç. Gaudir. Regalar. Companyerisme. Compartir. Perdonar. Desconnectar. Ser amables. Estar en família. Aprofitar el moment. Riure. Estimar. Cantar. I poseu-vos la mascareta. Bon Nadal!